A UAB Radio, no preguntes, no sé. Hola! A que no sabeu a qui tenim avui a l'estudi? Em surt bastant bé, nois, ho he de practicar. Jo crec que has de practicar una mica més. Bueno, ara t'ho dirà ell, però jo crec que també has de practicar. Doncs vinga, va, comencem. Ella y su grupo amiga parecen las brats. Combina high class con ropa vintage. Si se enamora... El convidat d'avui és un nòmada català perquè ha viscut a les 4 diputacions de Catalunya. La seva alegria, el seu riure i el seu hola característic ens fan companyia sempre aconseguint treure'ns un somriure. Ha passat del cinema a la fotografia fins a arribar a l'humor i a les xarxes socials. Es va donar a conèixer gràcies a treure el nen que porta dins i va destacar fent contingut diferent al que fa tothom. I per si fos poc, ha pogut entrevistar a la Paula Gonu, a l'Illo Juan, a l'Ibai o al Carlos Cuevas. Hi ha gent que diu que parla com les espies de veritat o com el Novita. A veure si avui acabem de sortir de dubtes. Walter, benvingut a No Preguntis. Hola, molt bona tarda, bona nit, bon dia, què tal, com esteu? Molt bé, com estàs tu? Bé, aquí amb ganes de tornar com al món d'universitari. La veritat que ho teniu aquí molt relax, molts ocells, molts arbres i molta tranquil·litat. T'ha agradat el campus? Molt, sí. Bueno, aviam, una mica seca la herba, però bueno, els arbres els teniu molt macos, la veritat. Aquí no parlis molt d'herba, que potser ve algú i et portes una sorpresa, Això m'ho puc imaginar. La UAP és coneguda per moltes coses d'aquestes. Bueno, Digues. No, dic, però dintre de la UAB teniu com les facultats més sèries, no? Per aquí no he vist cap tipus més artística o més... Crec que no, perquè per exemple disseny està a Barcelona. L'han fet fora del campus, està discriminada. O sigui, llavors no t'agrada, no, la UAB, si no té la vessant aquesta artística? La part artística és important a mi, sí. Aleshores la necessito. Perquè tu vas començar el confinament, no?, a fer vídeos? Al TikTok va començar tot, sí. I per què? Doncs, bueno, el confinament ho diu tot, no? Tancats a casa, en aquells moments em feia una certa vergonya fer vídeos parlant en el meu Instagram, que és el que tenia, més que res perquè tens l'entorn que et coneix, la família, els amics, que potser no et ve de gust gravar-ho, i vaig dir, vinga, va, al TikTok, que no tinc ningú del meu entorn de la meva generació que tingués TikTok, i va ser, vinga, fes el que et surti, el que et doni la gana, i així vaig començar a fer vídeos. Però llavors tu abans mai t'havies plantejat dedicar-te a res que tingui a veure amb les xarxes socials? No, gens. Jo vaig fer cinema i sempre he estat ficat en el món creatiu, en el món del dibuix, en el món de direcció artística, que és el que em vaig especialitzar, i sempre m'ha molat la part creativa. Aleshores, en aquell moment que estàvem tots tancats, vaig pensar que dibuixava, sí, feia, però no era... No sé, quan vaig descobrir lo dels vídeos, dic, bueno, vaig fer uns 2 o 3 vídeos sense saber que el TikTok era públic. És a dir, jo vaig penjar uns vídeos de cop i volta real que a la setmana ja tenia 10.000 seguidors i bueno, em vaig assentar més tard, no? Sí que és veritat que els 3 primers no ho sabia, però després ja sí que ho sabia que la gent em mirava. I dic, ostres, què faré ara amb això? Dic, si això pot anar cap a més, i llavors vaig començar a maquinar i a pensar, i dic, ostres, doncs potser li puc agafar el tranquillo i aviam si pot obrir portes cap a un món artístic en el que m'he ficat, que no és fàcil també, trobar sortides. I va ser una sortida que m'ha anat bastant bé. Perquè tu, abans del confinament, què feies? O sigui, com era la teva vida? La meva vida era d'un universitari que s'estava acabant de treure la carrera de cinema, mentre feia curtmetratges, videoclips, estava ficat a tot arreu de lo que és audiovisual, i també treballava de monitor a una empresa gran de nens als estius, perquè em desfogava molt i em feia treure la part que m'agradava, cosa que després l'he anat interficant en les xarxes, que és el que m'agrada, el contingut per nens, per adults i per contingut que el pugui veure tothom. O sigui, que tu vas començar a penjar vídeos sense saber que la gent els estava mirant. És que és molt fort, Sí, clar, i és que el tenia TikTok des de fa més anys del confinament perquè el feia servir per editar. Llavors tenia vídeos editats perquè anava molt bé per editar aquella aplicació. I els tenia publicats sense saber, potser un tenia 300 reproduccions, no? Jo què sé, de fa 2 anys, ni idea. I llavors, quan vaig publicar algun més així, jo què sé, me'n recordo que imitava, o no sé, algun personatge, Paquita Salas, vaig començar imitant, o no sé què feia, i de cop i volta dic, ostres, que això ho està mirant la gent. Dic, vale, bueno,
Seria l'hetero de partit. Però llavors, igualment que admires la gent, vas dir i segueixo sent jo mateix, el de sempre, i me la suda tot. O sigui, va anar cap a més. Vull dir, de cop i volta jo ja vaig tirar la pedra, l'únic que podia fer era o amagar la mà o ensenyar la mà, i llavors vaig dir, bueno, pues ja que l'he ficat, pues vaig a ficar-ho més cap a l'extrem, tot el que he anat fent. I com Sense sorgeix el personatge de Walter? Perquè tu ja eres així abans o va ser un personatge que se't va acudir un dia i mira? Mica en mica s'ha anat construint, és a dir, jo vaig començar a treure com la part més esbojarrada meva i jo què sé, a fer qualsevol tonteria amb qualsevol cosa que trobava per allà, doncs, no? En la meva habitació, que era on vaig començar, i mica en mica pues, anar construint aquest personatge que ja et dic que no venia fet ja d'un dia, sinó que va ser... Me'n recorda... Això m'ho han preguntat molt, com sorgeix el meu primer hola, no? I aleshores no era com el que és ara. El meu hola ara és més Heidi, més simpàtic, si us el puc fer, que no s'estampin les orelles, és el hola! Sí. És com més divertidot, més simpàtic, més innocent. El sí acompanya El sí, bueno, mica en mica l'he anat afegint, perquè també és important, no? El sí, el positivisme, el que tot és més maco. Però abans no estava, no? No. I al començament, el meu primer hola era com més horripilós. No sé si vosaltres sabeu qui és la Ruïnosa, una cosa com més terrorífica, cringe, no? Com, hola. Hola! Una cosa com... Encara l'escolto i dic, what the fuck, no? I vaig tenir bastant de hate amb aquell primer vídeo, amb aquest hola, com bastant... I llavors em va fer gràcia, perquè jo el hate sempre l'he portat cap a la part positiva i vaig dir, hòstia, és que fort, no? Estic tenint comentaris haters. Clar, en el moment quan no estàs acostumat a que els altres gent anònima parli sobre el teu contingut, en el meu cas no sé, em sentia com si estigués a una muntanya russa, vull dir, tot era com tan nou i tan... I estava tan acostumat a veure influencers sempre que si els haters, que si tal, i de cop i volta pues, ho estic vivint jo en primera persona, dic, no pot ser, vull dir, jo no m'ho creia, dic, no m'està passant això, i aleshores pues, vaig dir, sí, pues, no us agrada aquest hola, pues ara el tindreu a cada vídeo. I qui no el vulgui que no em segueixi. Exacte, i així va sorgir l'hola. L'hola va ser com una reivindicació de soc jo, si no us agrada, pues us n'aneu a on vulgueu, però jo d'aquí no me n'aniré. Però havies arribat a veure comentaris com aquests que hem dit que deien la veu de Novita o d'espies de veritat o coses així? D'espies de veritat m'ho han dit molt, sí. D'espies de veritat. Del Novita sí, pot ser, no tant. També m'havien dit com la... No ho miro, però la que s'avecina, la filla del Recio, la Alba... Sí. Ah, pues sí. Que de fet justament el vaig conèixer l'actor perquè estava interessat en conèixer-me i em va fer gràcia. És català? És valencià, el Víctor Palmero. Sí. El vaig poder entrevistar. I ara ja, o sigui, després de tants anys fent de Walter en plan personatge, fins a quin punt tu ja a la teva vida utilitzes expressions del Walter? En plan, tu arribes a un lloc i dius hola! O algun cop t'ha passat alguna cosa que dius ui, no, ara no toca? Aviam, de tant en quant... No et creguis, tampoc fa tants anys que estic amb el... Intento separar-ho, la veritat. No... Quan estic amb els meus amics o estic més un rotllo més ditxeratxero, potser sí que em surt alguna... Però suposo que també em sortia d'abans. En plan, doncs jo què sé, estic al·lucinant per qualsevol cosa i em surt la veu, però no et creguis, no. Intento separar-ho bé, si no em ratllaria massa. Diferencio molt el meu personatge Walter amb el qui sóc jo en la vida real. Servirà per conèixer-te una mica més en profunditat, ¿vale? Vale. És una fitxa tècnica. Uh-huh. La primera pregunta és, signe del zodíac? Àries. Com jo? Jo també. Del 23 de març, d'aquí la setmana que ve. Jo el 21. Ah, doncs mira. Tu ets Llavors serà el teu cumple dijous. Sí, dijous. Perquè el meu és dimarts. Doncs mira. Ui, el programa ja haurà sortit, ja. Ja hi haurà cumples. Haurà sigut el nostre cumple. Pues sí, sí. Creus en l'horòscop? No gaire, però... Bueno, El mires o tampoc? No el miro. Poc. Avui en dia la generació d'avui tothom el mira i jo, no sé vosaltres, però no era tan comú. Vosaltres no em fiquis cara que no, Àlex? Jo no miro l'horòscop aquest, que va, jo no hi crec. No el mires? Però jo estic... O sigui, la vostra generació... Bueno, la primera pregunta que m'has fet, noide, que és de la samarreta off, que no em surt el nom. Però perquè jo crec Marc. que quan estàs en un diari o alguna cosa, una revista, per curiositat, ho miraves.
De patir, Sí, almenys. jo també. Jo crec que tots els horòscops al final són pues, això, pues, nivells i equilibris, vull dir, és com... Ara si em diguessis el de Sagitari et diria, pues sí, em sento identificat, no? Jo crec que tot és tan relatiu. Vale. Quant esport fas? Fas molt? Esport? Sí. Molt. Sí? Estic a tope. M'he apuntat al gimnàs i vaig com 5 dies a la setmana, faig 2 hores de màquina, 1 hora de natació Joder. i si puc spa. Sí, Pues aquí tens un... Pa? L'espai és més Més relax. spa que gimnàs. No. Mitja horeta de gimnàs, 2 hores d'espa. Aviam, sempre m'he mantingut actiu, però sí que és cert que bueno, m'he proposat ja des del gener que m'he apuntat i estic notant un canvi molt heavy. Ah, sí? Ja tinc foto d'antes i després amb un mes i mig i se'm Canvi nota el pectoral més cap amunt. Sí. Mireu quins pectorals! T'haurem de ficar nota, De què, d'això? De la veu? M'estàs imitant... Home, No para. jo tinc un vídeo que em diu que la gent imito molt bé la teva veu, després Ah, te sí? l'ensenyo. Vinga. Però bueno, al Segur que li ha principi... dit ser àvia i ser germana. No, però al principi no sortia tan bé perquè s'havia d'escalfar una mica. Bueno, i parlant això del gimnàs, hi ha un gimnàs aquí per 10 euros al SAF. Per què li fas promoció al SAF? No ens paguen. Ja, SAF no ens paguen, però bueno, SAF, pagueu-nos Ara tallarem aquesta part perquè el SAF no ens paga. Quin tipus de persona ets? El teu grup d'amics, o sigui, el que arriba tard, el rata, el graciós... Jo crec que el graciós, o no? Perquè per la teva faceta humorística, potser la gent diria que segur que era graciós de petit. Aviam, sí que entraria dintre de la faceta més... Sí, a veure, pues potser el més, més enrotllat, més extrovertit, més profund, el que arriba potser tard, bueno, jo què sé, és que clar, és veritat, mai m'he etiquetat com a tal, però polifacètic. Depèn del dia, no? Suposo que... sí, seria... Com te definiria? A l'empanat jo crec que és el que en general que pues, sí, està més al seu món, arriba tard, de cop i volta solta una que ningú se l'espera i es queda sempre fins al final. Sí, aquest seria jo. Del col·le anaves amb motxilla de rodes Carrito. o normal? Tenia un carrito amb Hakuna Matata. Brutal. Però et parlo de primària, no sé quan vaig deixar de portar carrito. A tercer encara la portava, quart potser també. Una cosa, allò era el pitjor que et podien fer els teus pares, eh? Sí, jo ara ho Què penso... va? Però si era el millor, de fet... I era ridícul. Home, però ja... O sigui, L'esquena la tenies bé, segur. Vale, però pujar i Això. baixar escales amb la motxilla de rodes era patètic. Però Si t'havies de pujar... Però si era el millor, et senties una Paris Hilton allà amb la maleta allí, que després que si la bosseta del berenar i jo què sé, els que van amb motxilla és com, bueno, no sé, que vas directament... Les coses més complicadetes i més tal són les que després te'n recordes i et fan gràcia. Jo a full amb el carrito. Sí. T'han ficat o has ficat algun cop els cuernos? No me'ls han ficat i no els he ficat. Jo el que he ficat ha sigut... he parlat amb vaques amb cuernos, però res més que això. Vale. Beguda alcohòlica preferida, si és que veus que algun convidat has dit no, jo no bec, llavors pues aquesta pregunta no serveix. Pues mira, ara com que estic patrocinant i soc imatge, et diré d'Estriadam. Chicos Triadam. O sigui, Però no et crec, patrocina molta gent, Estriadam. Bueno, n'està apostant fort per influencers catalans. Maria Vallespí Sí. i els que veuen algun del Sant de Roc, crec que també. Bueno, jo estava convidat però no vaig poder estar a Girona i no vaig anar-hi, però sí. Ens hem aliat bé. Està apostant per mi i mola. I parlant de festa, surts molt de festa, tu? He sortit molt de festa. Ara tinc... Bueno, no sé per què la meva edat, però... T'has Sí, calmat. sí, no tant, però també perquè estic portant un modus de vida bastant healthy i el fet de sortir de festa, que m'encanta i quan m'animo i he sortit bastant, sí que és veritat que al final la cosa tendeix cap a consumir, al final acabes bevent més del que no t'esperaves i al final aquest costum pues, bueno, l'he intentat rebaixar per al modus que estic ara pues, modo més healthy. De fet, mai m'havia passat, però pues, lo típic, no? Arriba el dissabte, t'escriuen, vine a tal i pues, potser em venia més de gust estar amb els meus compis de pis a casa fent un parxís o un tal i saps? Però sí, de tant en quant, clar, sí que m'agrada. I sí, he tingut èpoques de sortir molt a la uni, pues sí, soc fiestero. Bevies molt a festa? O et controlaves també? No em controlava molt bé, de fet, podia haver arribat a sortir sense beure alcohol, la veritat que m'ho passava, sí.
jo era, no sempre, perquè, bueno, pues, de tant en quant pues, sí que m'agradava veure alguna cosa, però aquesta part d'emborratxar-se i perdre el control és algo que sí, ho he pogut experimentar, però no és algo que m'agradi i que no em surt a compte, perquè perdo tot el dia de després i m'ho poso millor, pues, jo què sé, pues, al final pues, envoltant-me amb la que estic còmode i pues, bevent algo com a molt i mínim i poc i ja està, i m'ho poso igual de bé. És que arriba un punt que ja ens fem grans i la part de desfase ja no la fem i anem més chill, I costa recuperar, ja. Esteu igual vosaltres? Jo l'altre dia vam tenir el passo a l'Equador i el dia següent és que no podia, Jo pensava, però en quin moment m'he fet tan vieja? Has de beure molta aigua, lleves molt més tard, és otro rollo. És que jo crec que hem estat tan manipulats i ens han ficat tanta propaganda de drogues, de begudes i pel·lícules i estic fart de veure aquestes sèries que estan de moda, que cada cop es parlen més sobre la droga, o sigui, que no... Et sents adoctrinat? Adoctrinadíssim. Per la publicitat o per què? Per la publicitat per les sèries com Élite i aquestes. Que no s'haurien de ficar a imatges públiques, al igual que abans treien imatges que no s'havien de veure, pues, jo què sé, pues, imatges d'agressions, i pues, jo penso que nens drogant-se i fent-ho amb un plano seqüència com si fos la cosa més guai de la teva vida, que no, que això els nens ho copien i està passant. Clar que sí, els nens es droguen i no volem que ens droguin. Que no a les drogues! Ens estan venent on volen que vagin els diners i no, estic fart ja de me fumo un cigarro en la pel·lícula per fer-me el xulo. Pues no em dono la gana, ja han passat una altra etapa, estem al 2023 i podem fer contingut superdivertit que arribi la gent sense droga, sense tabac, sense pastilles, sense... Home, és que tothom va lo fàcil, la droga, el sexo, el tal, home, xaval. Walter, llavors estàs recomanant a la gent, en comptes d'això, menjar formigues o flors. Això sí, perquè porta ferro, perquè porta vitamina. Home, com que ningú ho ha fet, potser sí que està bo. O sigui, potser sí que ho recomanes a la gent. Una cosa, Walter, tu podries anar a Supervivientes. Et veuries un programa d'aquests? És que, o sigui, ell es menjaria les formigues, que trobaria variar, és que no passaria gana. Home, si fessin uns Supervivientes... Aviam, sincerament, a mi el tema de passar menjar i quedar-me, jo sempre he sigut un noi molt prim i sempre m'ha fet cosa quedar-me a los huesos, pues com que potser això no ho portaria gaire bé, però jo sí m'adaptaria a qualsevol programa sempre i quan pues, hi hagi una moralitat i que m'ho pugui passar bé i que, bueno, jo què sé... Home, amb els animals, tu passaries superbé, parlaries amb els crancs... Si haguessis d'anar a un programa d'aquests, a qui portaries amb tu? Qui creus que és el personatge que no podria faltar en el programa català? O sigui, tu imagina't, has d'anar a Supervivientes i has de portar algun català per compartir edició. Vale. Amb qui creus que tu passaries bé? Pues suposo que amb el que em caigui pitjor, que ens ho passaria millor. Perquè, pues clar, t'hauria de dir alguna cosa que em caigués malament. Ja, pues, que tu sola. Però per què ha de ser algú que et caigui malament? Pues que per anar a un programa d'aquests, si tu vols passar bé... A mi em mola molt els personatges que els hi caic malament, que ja comencem amb un rifirrafe, perquè penso que hi ha un objectiu, hi ha un repte, hi ha un camí a seguir. Una persona que t'hi portes xino-xano bé, pues dius, bueno, pues ens avorrirem. Aleshores, jo crec que qualsevol persona, arribar al punt d'arribar-se a portar bé és algo complicat, però crec que tothom és capaç de poder assolir. A mi els reptes difícils m'agraden, per tant, et posaria, pues no ho sé, clar, t'haig de dir alguna que em caigui malament. Pues bueno, jo què sé. Fa falta que respongui? Digues alguna que t'hi bé. Ficarem un pip i ja està, si no... Ho podríem fer, ens ho podria dir, censurem aquí ja per fer un pip. Llavors hauria de confiar en nosaltres molt, jo crec. Perquè depèn de nosaltres de si ho fiquem o no. Clar. Confiaries en nosaltres? Bueno, deixant a banda el que us he dit abans, ara diré un nom, no perquè em caigui malament, no, potser al contrari, no sé, un Marc Giró, per exemple, jo crec que faríem bon... No? Jo crec que sí. No, bueno, m'arrepenteixo, no, perquè Marc Giró, no vull algú així... Sou massa iguals amb el Marc, potser, massa bromistes... Pues podria ser, no sé, bueno, jo què sé, amb tu mateix, va. Vinga, Supervivientes, tu, Supervivientes. Seria un mutu. Seria constant, no creieu, ens reiríem massa perquè la veu t'acabaries taladrant. L'audiència també, potser. Un moriria d'animals i l'altre del so de repetitiu. No em vull saber Vale, Walter, quan vas rebre la teva primera oferta de treball
quan vas... O sigui, després de les xarxes, qui va ser la primera persona que va venir a dir-te jo et vull pagar pel teu contingut o perquè vinguis a fer això? Doncs és el que és actualment el meu representant, que és el que em va convidar a fer la meva primera entrevista com a algú públic a Catalunya Ràdio, al programa iCat Kids. I allí vaig començar a tindre la meva primera feina oficial cap a la Corpo, no? I aleshores com que sí, va ser... Clar, bueno, això, jo m'ho esperava. Dic, clar, em van entrevistar i de fet... El David It's Me, no? Sí, exacte, amb el David It's Me, el Pau Llamino, i va ser després de l'entrevista, no sé, recordo una setmana després o 2 setmanes després, que em van dir voldries col·laborar i així vam començar. I va ser quan tu llavors vas entrevistar el David It's Me, o va ser abans? I jo crec que mai l'he... bueno, no, l'he entrevistat... Li vas fer unes preguntes ràpides, que això ho hem trobat. Pot ser. Allà segur que li vaig fer algunes, sí. I després, més tard, també, quan ja no he estat amb ell, hem seguit la relació també professional. Jo l'he entrevistat també pel tema del seu llibre i hem fet cosetes. Però allí vaig començar, sí, que diguéssim. I llavors després vas passar ja a 8TV? O va haver més feines pel mig? Alguna cosa va haver-hi, però així... Sí, vaig passar a Sense Control, un programa de TVCAT, perquè m'ho van oferir, no em pagaven res i llavors vaig acceptar perquè dic, un cop a la setmana dic, així practico per fer televisió, si és que, no, perquè jo tenia fet fins ara a ràdio amb una càmera com ara vosaltres i dic, m'agradaria fer com un pas endavant i dic, què tal estic jo amb càmeres davant? I vaig ser com unes 4 seccions, va estar prou bé i justament quan ja arribàvem a la quarta va ser com l'acomiadament perquè ja tenia la trucada amb 8TV i llavors ho havia de deixar. I ara, a 8TV, deus estar encantat, no? Perquè estàs tot el dia envoltat de famosos. Sí, de famosos i d'aventures. La veritat que sí, ha sigut una sort, perquè des que em van trucar, encara me'n recordo que em va trucar un d'ells i em van dir, clar, t'hem vist per xarxes, però tu qui ets, què fas, què vols fer? I jo vaig dir, mira, a mi una cosa que porto buscant molt és fer connexions en directe i reportatges en exterior. Els hi vaig proposar jo. I així va ser, dic, farem la primera, te'n vas a Montserrat a veure ovnis, era un dilluns a les 11 de la nit. Què tal l'experiència? Això feia el Tamayo, Això, va ser, ja et dic al·lucinant. Vas trobar Ramon? No, vaig trobar tot menys ovnis aquell dia. El Tamayo tampoc em va trobar, va venir i ens ho va dir que anava... Ell ho intentava, però que no ho ha trobat mai. És que es veu cada 11 de cada mes es reuneixen una colla de friquis d'ovnis i que, dic friquis... perquè això ho diu un mitòleg de, no sé, escolta, a cada associació hi ha unes dates i hi ha unes coses a seguir. Exacte, i aleshores va estar allà, jo anava acompanyat d'un home amb túnica, transaccionat amb tot de collars. Clar, jo estava tremolant perquè era la meva primera connexió en directe a un programa amb el Frank Blanco i jo estava com, mare meva, dic, què passarà? I em diran, Walter, sortiràs molt poc, sortiràs... 2 connexions i el programa dura 2 hores i que no et preocupis. I em pinxaven tota l'estona. Em van fer com 7 o 8 connexions amb mi i jo m'estava menjant tot el programa i tenia fallos, no escoltava el presentador. I vaig dir, és que jo, quan vam plegar, dic, és que quina vergonya, no em trucaran més. I el dia següent va ser quan em van trucar i jo, mira, disculpa, dic, Walter, vull que ens diguis com va anar i jo, disculpeu, perdó, no escoltava res, fatal, em sap greu, jo crec que puc fer molt millor, però mira, jo crec que potser no és el... I em van dir, no, Walter, volíem saber el que tu vas pressentir, però la nostra decisió és que ens va encantar i que el teu to i com un dels jefes es veu que li va agradar i el dia següent estava allà amb ell i em va fitxar i dic, ja està, cara per 8TV, jo estupendo. Va ser com molt ràpid. O sigui, per començar una feina has de començar mig malament perquè no dones el nivell del tot i llavors ja mostres tot el nivell. I i es poden anar a shows i esdeveniments que, joder, està molt guai. Sí, suposo que el que m'ha ajudat molt és l'atreviment i sobretot la ridiculització. Ja et dic, jo contra més minuts passaven, més em ridiculitzava perquè pensava, què més puc arribar a fer? O sigui, ja em queia pel terra, ja no sé què deia, ja no saps què fer. I clar, contra més feia això, més volien més connexions i vaig pensar, vale, potser la cosa va per aquí, potser volen... I això ha sigut una mica... També venia de casa après amb directes al TikTok, però bueno. I vas passar dels ovnis a estar al costat de gent com Carlos Cuevas. Sí. Que com és estar al costat de Carlos Cuevas? Bé, no, és un tipus, realment, un tipus normal com tots, vale? Les palometes? Sí.
És que res, estava És que parlant qui se amb li ell... apropa a Carlos Cuevas i li diu No, només a Walter, és diferent a tothom. L'Alè li sabia a palometes, a crispetes. Se'l veu cansat, no? Sí, Aquell aquell dia dia- estava com saturat. Se'l veu, jo crec que una mica fins la polla d'estar allà. No, aviam, una cosa és cert que és que m'han caigut molts comentaris també i és algo que no m'agrada a mi, pues, arribar en el to de sexualitzar sempre, sigui noi o noia el que tinc allà al davant. En aquell moment, el Carlos Cuevas em va aparèixer en directe, jo no sabia ni que parlaria amb ell, i de cop i volta un presentador em diu, mira, el tens allà, i justament com l'ataco sense una prèvia avís, i aleshores, clar, em vaig voler comportar de lo millor que... Bueno, dintre de lo que, bueno, és veritat, aviam, al final jo tampoc vaig atacar ningú, sempre intento comportar i ser prudent, però és que clar, m'impactava tindre davant i clar, jo dic lo primer que em ve al cap i lo primer que va ser, pues, el tenia molt a prop i dic, ostres, tots som els crispetes, no? És que te ve l'aliento. Improvises. Tenies les teves preguntes preparades? No, gens, jo no em preparo res als directes del... Òbviament jo tenia preparat que allò era l'estrena de la sèrie aquesta Smiley. de Smiley i sabia qui hi hauria per allà i bueno, i aleshores jo vaig dir jo sempre vaig a aquests llocs sense saber res perquè la idea jo soc el reporter que m'haig d'informar en directe de lo que està passant, per tant què m'haig de preparar? Li preguntaré al Carlos i que m'expliqui què tal i què tot i què qual i jo què sé, i en aquell moment no sé, el primer que m'ha vingut al cap era l'helicòpter. Bueno, és igual. Quin helicòpter? No sabeu el que és l'helicòpter? A veure, jo estic pensant en l'helicòpter, però no sé si és... Digueu. Jo ja no sé. És que clar... A veure, Jo estic pensant... És que no serà l'helicòpter. Vas apacapant una ment mal pensant? vas bé, aleshores. Però això què té que veure amb aquella... No, perquè, aviam, jo el veig al Carlos i l'helicòpter és una cosa que s'ha fet molt viral en xarxes i el primer que m'ha vingut al cap va ser això. Ja està, ja he caigut, sí. El Merlí, Sapere Audi, això. Què? No va per aquí? A veure, nois i noies, l'helicòpter del Carlos Cuevas va ser en una seqüència d'una escena que va fer en una sèrie, no em recordo, a piscina, que el Pirulí li feia helicòptero i la cosa... Jo he vist... Ui, A Sapere Aude, Marta, jo he de buscar aquesta escena. Jo he de buscar aquesta escena si l'ha vist tot Catalunya. Bueno, doncs jo no la recordo, ja em refrescaré la memòria. I suposo que, clar, pues, entenc que també que el Carlos pues, estigui fins als pebrots de que li preguntin sempre el mateix, cosa que jo que sé, en aquell moment pues, em va sortir natural dir-li, pues, ostres, aquí, no sé què li vaig dir, aquí veurem algun helicòpter o veurem alguna cosa més amb aquesta sèrie, però clar, abans d'aquesta pregunta li vaig fer altres preguntes més serioses i més del cap a l'ofici, vull dir, al final cadascú... No us quedeu amb això, pillins. Sí, jo vaig fer de Mireu-vos tot. el clip sencer. Però bueno, va ser divertit la seva trobada. Per acabar el blog, ara així ràpid, què és el més loco que has fet en un vídeo? És que tinc curiositat a saber-ho, a part de tirar-te i això. Alguna cosa que recordis que vas dir aquí m'he amat? Sí, i no ho faré mai més, ni ho recomano que ho feu a ningú. Va ser, pues, en l'època en què em menjava flors i formigues i tal, pues em vaig ficar un blat, una espiga, bueno, saps que tenim espigues, el blat de moro, i llavors pues, volia menjar-me un blat de moro i dir que bo està i tal, i no vaig arribar ni a dir la frase perquè se'm van clavar les espigues al paladar, i vaig dir, però què estàs fent, Walter, en la teva vida? Allà vas dir, límit, parem... Límit, i vaig dir, és que... Què vas fer quan se't pot clavar? Què vaig fer? Pues, jo què sé, pues, escopir, tossegar... Quan se't queda una espina del Aviam, peix. tampoc se'm va quedar cap a dintre, o sigui, tampoc vaig ser... me'l vaig ficar cap al paladar, m'explico, va ser cap a la boca, però se'm va quedar... Quan dic paladar, sí, paladar, no... Això cap a, saps? No sé, són molt perilloses les espigues perquè, saps, són molt... Tenen espines i se't claven dins. No m'ha sortit sang ni res, però allà va ser com al límit no mengeu blat. No, sisplau, per això venen farina ja feta. Pero tú, con esa actitud, tú, me tienes envuelto en el buriecita. Vale, ara, Walter, a tu t'encanta això de fer vídeos i tal, i ara et posarem en diverses situacions i tu has de reaccionar amb o sense aquest nen que tu dius sempre que portes dins. Vale. Com si t'estiguessis gravant per un TikTok. Vale? Amb la meva veu. Sí, et posem en una situació. Vale? Per exemple, estàs fent una excursió i et trobes a un ramat d'ovelles amb el seu gos. Què fas? Hola, una ovella? I tu, que te la menjaràs, se n'estrapella. Arriba i tot, Ja les té, ja ha parlat tant d'animals que ja ho tens de les rimes. Estàs al zoo i vols alimentar una girafa. Hola, que t'han atrapat aquest zoològic, que dolents els humans. Mira que
obro la porta, fora! És que estic en contra del zoo, per tant no podia... Salves a la girafa, vale, bon final. Trepitges un cargol treu banya en un dia de pluja pel centre de Barcelona. A veure què... Hola, estic a Barcelona! Oh, què és això? Oh, que és un moc? Oh, que és un cargol! Oh, nena, la banya, com la portem al peu, Oh! Acabes de fer un iglú a la neu. Ja? Sí. Ah, vale. Hola! Avui us ensenyaré la meva casa. Un iglú de neu. Quin fred. Però aquest potser encara el té pendent, no? El de la neu. La neu l'he tocat poc. Ja saps, cap a Andorra. Sí. És que m'esteu explotant aquí amb creativitat. Home, Total, Així ja tens idees ja pels que et falten. Com si aquí venga Rosalía, cántame canciones nuevas. A veure, fill. Vale, i l'últim és Girona, Temps de Flors, i tu acabes de veure ara mateix la catedral. Allí he fet connexions amb Temps de Flors. Hola! És Temps de Flors! Visca Girona! Que guai! És com menjar-se una pilona! Hauria de buscar diccionari i paraules, a vegades m'ajuda. Girona, pilona, bueno, rima. És el primer que m'ha vingut al cap. Clar, pensa que jo faig molts vídeos així com ara, en plan, pues jo que sé, faig 20 o 50 inclús, i dic, vale, aquest no té res, i aquest, mira, pues aquest té gràcia, dic, pues sí, vinga. Però tu a casa ja tens apuntat, Gens, quan em no. trobi vaques diré tot això. No. Ah, vale, ja sorgeix en el moment. Jo, o sigui, la meva faceta com li vulguis dir, com a performance o tal com a tal, si no és amb improvisació no funciona. És a dir, jo no sé el que faré el dia de demà, no sé quin vídeo faré, si tinc alguna pensat no forma part del meu contingut. Vale. Joder, però deu ser molt fàcil, no?, fer contingut, perquè en un moment, o sigui, has fet 1000 coses, pots fer... Podries estar 1000 hores fent vídeos, no? Bueno, clar, però tampoc estàs les 24 hores inspirat i motivat i amb la mateixa... Vull dir que també és complicat aquesta part, vull dir que jugues amb amb la improvisació i amb el teu estat d'ànim. Per tant, que en el meu cas és important també la feina que he dut a càrrec durant el dia a dia, pues per mi m'he donat compte que és molt important el fet de cuidar-me, el fet de mantindre'm sempre enèrgic i amb una ment sana, perquè depèn de com, potser no et ve de gust aquell dia treballar amb humor o estar fent... Saps què et vull dir? Vull dir que Sí, té la quan seva part estàs complicada. No es fan excursions. No. A veure, jo molt complicadament pugui estar una setmana seguida trist. Vull dir, sí que puc tindre un mal moment i en tinc, i puc arribar a plorar, puc arribar a tindre una mala... Però intento que això no absorbi a la meva ment per estar una temporada llarga en mal estat. Per sort, si no m'equivoco, no he tingut cap mala ratxa llarga en els últims anys. I que així siga. I que així siga, però ja et dic que n'he passat i situacions complicades les he tingut com a tothom, no? Però les intento com extrapolitzar i que no em superin cap a la feina que estic portant a terra, perquè si no és replantejar-me, dic, és que no puc seguir si haig d'estar cada dia amb problemes. Intento evitar-los i ser egoista en aquest sentit i dir, vale, això pues no ho faré perquè no em provocarà malestar o em quedaré pensant en això més negativament i no m'aportarà energia. No, que així siga. Vale, Walter, anem amb un altre joc. Aquest és el no prefieres, vale? Hauràs d'escollir entre dues situacions. Vale. La primera és... Ui, com arriu, ui, que No, ha dit no prefieres. És que per això m'he pensat, dic, no prefieres. ¿Qué prefieres? Tria entre dos. Ah, què prefieres? Vale. Sí. Bueno, què prefieres també, si vols? És com el no mai, no. No. Ah, vale. Tria entre dos. Et donarem dues situacions. Ja arribarà el jo mai després. Ja arribarà. Prefereixes quedar-te sense xarxes socials o perdre les teves habilitats creatives i artístiques? La primera, o sigui, sense xarxes. Quedar-me sense xarxes? Sí. Vale, sí. I et quedaries sense TikTok. Com clar que sí, però si jo tampoc vivo el TikTok, ha sigut una eina que ha aparegut. Però m'estàs dient sense quedar-me sense la meva ment creativa? O sigui, per què vull jo el TikTok? No. Perquè és clar, Claríssim. Vale. Però, claro. Que et copien el contingut, que no sé si t'haurà passat, Sí. o que et bloquegin el compte, que et fa més ràbia. Home, que em bloquegin el compte, no? Perquè... Més que et copiïn, Home, claro, que em bloquegin el compte... o un vídeo.
A mi que em copiï No? no li tinc por, no, perquè sí que a vegades sí que m'han agradat a copiar i penso, a veure, jo ja porto, bueno, soc molt fidel cap al contingut del que faig i jo crec que com ens passa a molts creadors que són fidels a fer algo únic que jo no sento que li hagi copiat a ningú, vull dir, és una cosa que m'ha sortit de mi, per tant em dona molta seguretat que això solament surt de mi i per molt que algú que em vulgui imitar jo O el Figue, no? O sigui, ara, si el Figue et volgués copiar, No, ho té però- molt difícil. Al contrari, em fa gràcia, vull dir, pues mira, que bé, ostres, m'està copiant alguna cosa bona hauré fet perquè em copiï, però jo sé que aquesta persona que em copiï mai podrà arribar a ser un 100% autèntic, cosa que el que és creador s'ho ha treballat ell mateix. No poder crear més contingut en català o que algun famós no et vulgui respondre les preguntes perquè les fas en català? La segona, que no me les vull, pues que no me les respongui, si jo no obligo a ningú que parli català. Què vols dir? No sé si entes la pregunta, però no... O sigui, jo entenc que és que tu vas a una persona i et diu pues com parles català no et responc. Pues vale, pues no em responguis, m'ha passat. T'ha passat? Sí, i sí. Me recordo un cop que estava amb una parella 40-50 i estava parlant amb l'home i li parla... Desconeguts, anònims. Per on això? Barcelona? Per aquí a Catalunya? Al concert del Serrat, al Palau Sant Jordi, i estava parlant amb l'home, era de Múrcia, i jo sempre, al ser una televisió catalana i tal que qual, comença en català, Bé. i ella em seguia fins i tot en català, crec, o castellà, bueno, però ens enteníem superbé, i la dona al darrere... Que le hables castellano, que aquí estamos en España, que aquí no... Bueno, escolta'm, filla, escolta, li estic parlant en català, m'està entenent... Mira, que no estic parlant amb tu, senyora. També, o sigui, hi ha gent que li agrada ja anar bueno, que té vides, potser, bueno, fa llàstima, perquè potser no està lo suficient contenta o feliç aquesta dona perquè tingui que ficar-se amb un pobre reporter que l'únic que està fent és contingut perquè el espectador s'entretingui sense cap política i sense cap tipus de merdes que no em corresponen per parlar una llengua que ja estic fart de que sempre se l'estigmatitzi cap a lo que és algo que no estic jo, o si estic, o da igual lo que estigui, que no va amb el contingut, la política i el que té a veure amb el fre de la llengua. A tomar pel cul de Múrcia. I la última, que et reconeguin pel carrer o passar desapercebut. No sé com portes. Passar desapercebut. No t'agrada que la gent et reconegui? Sí, no dic que no m'agradi, dic que a vegades pues, em mola, pues, jo que sé, ostres, m'agrada el que fas i és algo positiu, però... Uau, segur que t'han dit, fes-me un vídeo. Sí, no, la meva frase, bueno, si algú ja se'm li passa, és que estic afònic, que una foto sí, però no, no, perquè és veritat, a veure, pues llavors a la pell, dic... És que estaries cada dia fent... Per això, i m'han demanat molts vídeos de és el cumple de mi, és el cumple de... I dic, o a alguns o a ningú, o sigui, a tots o a ningú, i no, o sigui, no, o sigui, que sóc amable, quan em paren i intento ser majo, perquè dic, jolín, a mi també m'agrada que siguin, que tampoc et penses que em paren gaire, però bueno, quan em paren, pues sí, però a mi m'agrada la vida pues anònima, i en la feina, pues òbviament necessito ser contra més públic millor perquè més feina tindré i més bé ens ho passarem, però bueno, que no és algo que em cridi en la vida normal, del dia a dia. Molt bé, doncs ara sí que passem al Jo Mai Mai, segon que fem aquesta temporada, normalment en fem pocs. Vas provar la llet ja amb Adolescents XL, per tant hem volgut fer una cosa diferent. T'agrada el suc de taronja? Sí, mira'l, Aquí m'encanta. tens un suc de Ja el tens aquí posat, no hi ha De fet, opció. jo cada matí em prenc un però natural, aquest aquí Bueno, és de... aquest És el bar de la facultat. No, hem anat a exprimir-lo just abans de venir. Doncs ja saps que com és, si ho has fet, doncs veus i ja està. Jo mai Vale. m'han expulsat d'una discoteca. Bueno, que haig de dir que sí, m'han expulsat. Si t'han expulsat, Vale. veus. Per fer què? Per voler-me colar. Vinga. A O on, sigui, no per vas què? arribar a entrar, no? Eh? No vas arribar a entrar. O vas Sí, entrar vaig i et arribar a va- entrar. Vaig arribar a entrar, però m'han fet fora. I sí, bueno, jo tinc... Sí, a vegades l'hem liat a una discoteca i m'han degut de fer fora. Sí, per això, sí. Sí. Segurament que algun dia... Ara no recordo, però sempre m'han passat moltes coses a les discoteques amb els seguretes. O de no deixar-me entrar. Sí, també. Bueno, Però això no compta tant, però bueno, sí. sí, llavors ja no toca més fer-ho. Jo mai m'he comunicat en un dia amb més animals que persones.
Sí, o sigui, bebo, vale. Dic sí, tan natural. Estava Pues sí, amb la... claríssima aquesta. A veure, això A veure. com radiofònic no és, però... Ja, Bueno, no has de fer més ASMR, no? Vale. Sí. Vale, a la propera. Pels oients que ens estan mirant amb imatge, Sí, intentaré fer com un... Oh, que bo que està! jo mai he lligat fent preguntes a la gent. Sí. O sigui, he lligat fent preguntes a la gent, clar, i com lligues si no fas preguntes? No, No, però però lligant, anar a sí, entrevistar s'entén. algú. Clar, amb els teus reportatges i tal. Sí, he lligat. Però no ha passat una, eh? Es lliga molt anar fent el que fas? Bueno, et trobes de cop i volta a tots els buenorros que no et parlaven abans i de cop i volta ja... bueno, per el mero hecho de dir, bueno, pues, com que ja molts et veiem, pues fa gràcia... Sí, però no et pensis, vull dir, lligar a mi, lo que és para lligar m'encanta i m'encantaria seguir-ho fent. Ara, després que d'aquí passi algo, ponte la falda de Heidi y agárrate fuerte, que no es fácil conmigo. Jo mai he buscat el meu nom propi a Google. Sí que l'he buscat, clar. A veure, és que no t'enganyaré, Walter Capdevila. Però amb Walter no surts tu, amb Walter hi ha molts més altres Walters. Mira, xaval. Walter Capdevila l'he buscat de tant en quant. A vegades perquè necessito una foto currículum i agafo la de Google, perquè mai la tinc guardada. O, saps? O em demanen una foto per el podcast d'aquesta entrevista o tal i haig de ficar el meu nom per buscar una a internet perquè mai tinc a mà una foto que surti bé o... Saps? I a Google a vegades alguna pues, funciona. Jo mai he treballat borratxo. Treballat borratxo? No. A veure, treballat borratxo mai. No, jo a lo que és la feina ja et dic que m'ho prenc molt en sèrio. Encara que faci molt de cachondeo, fins i tot que m'han ofert 1000 llocs, va, que entre connexió i connexió, una birra i tal, no. I de ressaca? Dressaga segur. De treballar de ressaca que el dia anterior hagi... Clar, és que clar, com que jo els divendres, dissabte i diumenge tinc festa, no recordo. Potser el dia anterior vaig veure, però que ja et dic que no soc d'emborratxar-me molt, no. Jo mai he utilitzat el compte de Netflix d'una altra persona. Sí, i no ho sap encara. Pues ara l'altre ja està pagant de més perquè ja De fet, és no una, es pot. és una amiga meva, que de fet avui és el seu cumpleaños, no crec que em vegi, però hola Bruna Ruiz, què tal? Gràcies pel teu compte. Però no, o sense sigui... Netflix, Potser ara mateix t'has quedat sense Netflix. No crec. Bueno, et durarà un mes més, perquè fins que surti això... Li faria gràcia, no, però la cosa és que... De fet, ara ho han tret, però no sé què li passa que el meu ordinador encara puc seguir... Ella ho sap, o sigui, en el seu moment me'l va donar ella, el compte, Però bueno, com que són molts compartits, doncs jo el tinc. Ja està. Jo mai he tingut una època vegetariana o vegana. No, gens, perdó, però és que no. Ai, els animals. No ho proveu igualment. Ah, no, clar. Època... Sí que he reduït més la carn. M'ho plantejo més, en plan, dic, doncs no cal. Intento menjar menys porc, perquè m'han menjat el tarro de que porta molta grassa. No, grassa no, algo dolent, que no és millor no menjar. Bueno, doncs no els matem, els pobres animalons. Solamente dame un motivo para no tener... Vale, Walter, una persona que et coneix t'ha volgut deixar una pregunta per tu. Estàs preparat? Ai, sí, això és rotllo... Atenes. Hola Walter, sóc la Cris. M'agradaria saber, bueno, jo ja ho sé, però m'agradaria que expliquessis quina és l'anècdota més divertida / anecdòtica que vas tenir en la teva època com a monitor de colònies. Un petó, t'estimo. Vale, que és que amiga meva, la Cris. Sí? Uau, pues jo crec que la majoria se centren en ella, amb la Cris, perquè... A veure, l'anècdota més esbojarrada... Bueno, quina vol dir, no? Saps quina vol dir? Perquè ella diu que la sap. L'anècdota. Bueno, sí, ha dit que ella que la sap. Llavors... Clar, és que hi ha moltes, però és que, bueno, és molt tremenda aquesta noia. De fet, ella sí que té anècdotes per explicar. Pues jo que sé, una de colar-nos als aquaris d'allà als campaments i ficar-me estrelles de mar per tot el cos. Per fer-me un vídeo o jo que sé, bueno,
És que no sé si és legal, és que no, bueno, és igual, hi ha coses que no puc explicar. Ja no estàs al cau, a l'esplai o a la casa Glònies. No escrit, això. El delicte. No, però, jolín, en aquelles èpoques en les que tots som monitors de les mateixes edats i és una època en la que, jo què sé, pues és estiu i bueno, pues passen moltes coses en una casa, clar, és un gran hermano al final, no? Pues són molts monitors, són moltes ganes de desfogar-se allí perquè estem tancats a una casa amb feina 24 hores i passa de tot. Aleshores, ja et dic, és una cosa que recomano molt fer-ho a tots, t'agradi o no t'agradi dedicar-se a això, però que anècdotes tinc per explicar moltes. Heus explicat una, no sé, és que em fa coses explicar, perquè em venen al cap les pitjors. Passen coses. Però... Les pitjors o les millors, no? Sí, total. Sí. La setmana passada vam tenir nosaltres a David Merino, el cantant de l'Ala Love You, que sense saber que tu series el següent convidat ens va deixar aquesta pregunta per tu. ¿Qué es lo más loco que has hecho por amor? ¿Qué es lo más loco que has hecho por amor? Lo más loco... Jo soc un romàntic, la veritat. Aleshores, lo más loco que he hecho por amor... Pues entre d'elles anar a la seva finestra I fer-li un hola. No, en aquella època no feia holes encara. No, jo què sé, bueno, no sé si podria dir, però en confinament agafar la bicicleta i anar-me'n fins a casa seva. I quina pregunta li deixaries? I quedar-te a la finestra? No, a la seva porta per sorpresa. Sense entrar a la casa, molt bé, ja és molta locura. I quina pregunta li deixaries tu al següent convidat o convidada sense saber qui és? Quin ha sigut el màxim de dies que no t'has canviat la roba interior? Vale. Bona pregunta. I a qui recomanaries per venir aquí al podcast al No Preguntis? Pues jo crec que aquí us podrien queixar, per exemple, mira, un tiktoker que us agradaria molt, que es diu Albert Roig. Vale. I bueno, entre altres, no sé, avui hem dit noms com el David It's Me o... a qui us agradaria que vingués aquí? Bueno, tu pots portar qualsevol de la Corpo o de 8TV aquí, és benvingut. Qui voleu? El Frank Blanco, l'Alejandra Castelló, la Rebeca... Ja parlarem. Vale. I res, doncs moltes gràcies, ha sigut molt ràpid això, hem parlat de tot i bueno, moltes gràcies per sobretot venir aquí presencial, que ho agraïm molt. Ens ho hem passat molt bé, esperem que tu també t'ho hagis passat bé. Sí, no, s'agraeix, m'agrada molt quan em fan entrevistes i, bueno, a gent jove, encara que hi hagin problemetes, al final tot acaba sortint bé. Al fin i al cap som novatos, però bueno, ens hem pogut sortir i ja tenim la càmera, nois. Ciao! Adeu! Mira aquella niña de la escuela, pero eso le dejó secuela. Ahora cada día pide el país y ella se cuela. Gafas, Gucci, vestido de lentejuela. Nos vemos y nos comemos sin cautela. Y ahora es